Benfumat és una marca amb molta història, no? És una marca real, és una marca autèntica que té una tradició, que esteu apostant per la innovació, però és una marca amb un recorregut, amb un camí, no? Sí, Benfumat és una empresa que ja està 35 anys al mercat, o sigui, va començar el 1982 amb un bagatge important amb el món del salmó. Fumat, bàsicament, i després ho hem extrapolat a fins 10 peixos fumats, no? Quan ningú apostava per fabricar salmó aquí a Espanya, a Catalunya, doncs l'empresa, la fundadora de l'empresa va apostar per aprendre d'aquest tema i va portar la manera de fer salmó. Estem avui aquí, en aquest entorn al·lucinant, que vol dir l'entorn del món mundial, 5 continents, cultures diferents, gastronomies diferents, tradicions diferents, innovacions diferents. Estem a la zona Luxury Spain, estem a Alimentaria 2018, per tant, una gran cita internacional del món de l'alimentació. Des de Benfumat, aquí a Alimentaria, porteu algunes novetats, no? Sempre parlem de respectar la tradició, però també innovació, per tant, no? Exactament. Nosaltres apostem per la innovació, però mai sense oblidar la tradició i fer un salmó fumat entès com a tradicional el millor del món, que és el que aspirem i seguir millorant, no? Això no pots oblidar mai, però sí que has d'apostar per treure nous sabors i noves coses a provar, no? Una mica també alineades amb les tendències gastronòmiques, no? Nosaltres aquí a Alimentaria, que és un aparador, com bé deies, mundial, on passen moltíssima gent, presentem 2 games de productes. Una li hem dit Traveling To, no? És un passeig pel món on intentarem maridar el nostre salmó amb aliments típics de certes cultures mundials, no? En aquest moment hem llançat 3 productes, són aquests, i hem fet aquest passeig, com et deia, pel món, i hem fet una que li hem dit Ribera Maya, que és un salmó en jalapeño, que és un ingredient típic de la cultura mexicana, no? Un salmó picant, on marida, que és aquest. Sí, és un salmó amb jalapeño, de la màxima qualitat vostra. Sí, això mai ho oblidem. Amb jalapeño, és un picant suau, no és el típic tradicional que pots anar a un restaurant mexicà, perquè si vas notant que va venint el picant... Ara ho vaig notant, vas parlant i ho vaig notant, El problema és que mataria tot el salmó i l'hem d'intentar preservar perquè el nostre core és fabricar el millor salmó del món amb la nostra peculiaritat de fumat, no? Llavors ho marides, però has d'anar en compte amb aquest aspecte, no? Aquí tenim un que és cítrics, que és taronja, però cítrics amb semilles, que són pipes, ¿vale? Llavors aquest és, l'hem dit, la gamma del Mediterrani, no? Sabor mediterrani, no? Ja tenim Ribera Maya, Mèxic, Mediterrani, no? Que seria aquest d'aquí, no? I aquest seria una textura més refrescant. Més refrescant. Clar, la pipa marida molt bé també, no? Has de buscar algun tòping, això és un tòping. Sí, al final hi poses tòpings a tots els productes, no? Bueno, jo crec que és com tu bé deies, no? És en aquesta línia de la innovació buscar coses que maridin el millor salmó amb productes de la gastronomia mundial que avui en dia està tan de moda. M'estic imaginant a Benfumat, el vostre equip d'experts, no? Que estan com intentant maridar coses o intentant trobar combinacions que fins ara potser no s'havien donat, no? Sí, exacte, sí. És fer un salt. El mercat del salmó fumat és bastant avorrit, no? Si tu vas a un món lineal... Molt estàndard, no? Sí, és molt estàndard. Doncs fer aquest salt, no hi ha tantes empreses que estiguin disposades a fer-ho perquè també té el seu... Necessites un equip preparat per fer-ho, però també necessites poder-ho comunicar, no? Perquè són gustos que introduir-los té la seva feina i amb això estem, no? El que volem fer és com un passeig pel món, no? Que tu puguis anar a sopar a casa dels teus amics o qui sigui i en lloc de portar el salmó més avorrit, que sigui bo, portar i dir, avui tinc l'experiència de portar tot el picant que no has provat enlloc, no? I això t'ho ha fet Benfumat, no? Ara el tercer llançament que hem fet és aquest aquí, que és el món d'Àsia, l'hem dit Àsia, i aquest és un producte de salmó, de llom de salmó, amb soja i 5 espècies. Les 5 espècies és una fórmula tradicional xinesa on hi ha una barreja d'espècies, bàsicament hi ha anís estrellat, canela, cardamomo, i alguna més, on intenta reflectir els diferents sabors que són capaços de detectar la llengua, o sigui, l'àcid, l'amarg, el salat, l'agri, no? Llavors és un joc, no? Llavors, bueno, és jugar amb això, no? Que també dona... Sí, contrastar sabors coneguts, no? Els 5 sabors coneguts que tenim. Tot això està inclòs aquí, Exacte. I a l'Alimentària, a més, ho estem veient aquest any, aquesta edició, hi ha tota una gamma de productes i tota una línia de consum que ja no és allò de dir fem rareses, sinó que els superfoods comencen a entrar en un territori més quotidià de l'alimentació. Sí, com tu bé dius, entra a ser quotidià i entra a la nostra cultura, no? La gent comença a interioritzar el menjar més sa, més controladament, aportant
seleccionant quins productes que puguin aportar valors nutricionals diferents. Bueno, la gent es cuida, no? I aquest món healthy i ho valora, no? Llavors hem volgut fer una gamma potser és menys divertida, perquè viatjar és més divertit que cuidar-se, però que no és imprescindible, on hem llançat també 3 productes en aquest moment, no? I dintre d'aquests productes li hem dit com 3 dietes. La dieta Detox, Antiox i Energy. Vale? I llavors ja tenim la... El color verd és la... La Detox, que tenim, està feta en té matxa, vale? És una mica, pues, tu quan et prens un té serveix per purificar-te, no? Pues una mica diurètic, exacte, que no sortia la paraula. Llavors seria aquest, el de té matxa, sí? Aquests productes són... Ara el provaràs i a veure quina és la teva opinió. Té un lleuger toc a té, matxa... Té un toc de té, sí. És per cuidar-se, no? L'altre és com més divertit, més de festa, i aquest és... L'altre, segurament, la gamma Traveling... Un és per divendres, dissabte, i l'altre és per dilluns, dimarts. Correcte, no? Un és per compartir amb els amics i l'altre en parella a casa per cuidar-te, no? Però està molt bo, eh? Sí, jo crec que està aconseguit. Evidentment, segurament pugui agradar més un jalapeño perquè és més picantó, no? Però, bueno, cada cop anem més amb aquesta cultura de cuidar-nos a la gent, no? A l'alimentària està a l'ordre del dia, ja, com tu bé deies, no? Tenim la gamma Energy, que està feta en salmó, cacau 100% i semilles de... Això més fosc és cacau. Sí, això és cacau, i llavors tenim un topping de semilles de chia, que és un producte també, un superfood, que permet cuidar-te, llavors, bueno, fem aquesta combinació, no? Bueno, i té un punt divertit, el cacau sempre és un punt maco, no? I per últim, hem fet la gamma de dieta que li diem antiox, no? Antioxidant, no? Sí. On aquí el que posem és gengibre i semilles de sèsamo, no? Els antioxidants es preserven del nostre envelliment i de sentir-nos millor, no? I aquí hem volgut fer aquest punt. El nostre repte com a empresa és donar a conèixer la qualitat dels nostres productes, no? Una mica que cada cop es coneixin bé, que les matèries primes són de la millor qualitat, seleccionades amb origen, i darrere venen molts altres peixos, del qual nosaltres som productors de fins a 10 peixos fumats. Per relatar una mica, fem truita, tonyina, que aquests poden ser més coneguts, però fem anguila, fem pop fumat, lluç fumat, sardina fumada, que són productes molt innovadors, poc coneguts encara a la societat en què vivim, i nosaltres volem ser impulsors d'aquesta tendència, no? Perquè pensem que hi ha recorregut a que algú es mengi un lluç fumat que no és fàcil de trobar perquè no tenim la cultura encara i nosaltres volem crear-la, no? I per això pensem que a 10 anys vista hi ha molt recorregut, no? I l'altra part és dir, el producte fumat tradicional com el salmó és una cosa segura, tradicional, i si és de màxima qualitat perdurarà amb el temps perquè a més té qualitats nutritives molt importants com l'omega 3 i tot això, no? Que no es pot menysprear.